Avui us porto una recomanació, i sí, dic recomanació, és La Mia de Nina Miralbell. A mi m'ha encantat, m'ha enganxat, ha sigut una novel·la que crec que la crítica que he vist no enganya i les ressenyes, i efectivament diuen que enganxa i és així. Tu sents la necessitat de continuar llegint, perquè al final de cada part de la novel·la, que hi ha 3, que es correspon amb el temps, que és 2017, que seria el present, 1999, que és abans que neixi la protagonista, i un altre cop 2017, et dona com un ítem que et fa que tu vulguis mantenir l'atenció i vulguis seguir aquí llegint per saber què passa. Tenim aquí una història de... Per mi això és narrativa contemporània i si ens hi posem és intriga, que és el que fa que mantinguis les ganes de llegir. L'he vist que l'havien comentat o s'havia vist una mica com a novel·la juvenil. Jo no crec pas que sigui novel·la juvenil. Sí que és veritat que la pot llegir qualsevol, no? Jo crec que a partir dels 12 anys, però també la pots tenir amb 50, la pots llegir i no la veig infantil ni en cap cas. Simplement les protagonistes són joves, que són la Mia i la Jud, però sobretot la Mia. Decideix la Mia escapar-se de l'orfenat en el que està vivint des que era petita i trobar les respostes a qui és, si té família o no, i aquí veurem una sèrie de successos que li passaran. Per mi no és juvenil pel tractament que es fa, no sé, crec que té més profunditat, a mi em fa l'efecte i el recomano molt. Els personatges m'han semblat molt macos, molt ben trobats, hi ha elements sorpresius que et fan que tu no sàpigues des de l'inici què passarà o que vagis anant canviant de teoria. M'ha recordat una miqueta l'estil de La noia del tren i això per mi és molt positiu perquè és una obra que m'agrada molt. Tenim temes com el propi misteri, la identitat de cadascú, l'amistat, la violència. Hi ha diferents temes, això enganxa, és un girapàgines totalment i crec que és carn de pel·lícula. O sigui, és carn de pel·lícula o de minissèrie que tu estàs allà esperant a veure què passa i el proper capítol, o sigui, necessito, nova necessitat tenir la sèrie d'això. A més, vull agrair a la Nina Miralbell que me'l va enviar, m'ha donat la possibilitat de llegir-lo i amb aquesta edició tan xula ha sigut un gran encert i com m'estava agradant tant li vaig dir crec que podem fer un club de lectura, així que esteu convidadíssims a participar al club de lectura, a llegir-vos-el. M'ha agradat molt, no sé, vull poder comentar amb algú totes aquestes expectatives, tot el que m'ha agradat i ja està. Que gràcies per tot a la Nina, gràcies per crear aquest llibre perquè, és que necessitava, ara vull la peli, necessito peli, que algú m'escolti, no sé, i ja està. Fins aquí la meva ressenya, super recomanat.